Minut de silenci davant del Parlament com a mostra de condol per la dona assassinada pel seu home a Pollença. La presidenta de la institució, Sheila Huerta, s'ha encapçalat la concentració silenciosa per expressar la repulsa per aquest nou cas de violència de gènere a les Balears. També les portes de la delegació del govern, el secretari general i la directora de l'Institut Balear de la Dona han lamentat que ja són tres les dones assassinades per les seves parelles o exparelles a l'arxipèlag des que va començar l'any. La Universitat de les Illes Balears també s'ha sumat a la condemna i s'ha fet un minut de silenci en record de la víctima. Este está siendo un año malo en violencia de género para Baleares. Como saben, llevamos ya tres muertes este año. No es un buen dato. Yo creo que todas las administraciones y toda la sociedad en general debe aislar este tipo de casos. Cal un compromiso de toda la sociedad, de cada uno y cada una de nosotros, desde los mitjans de comunicación, desde las instituciones, desde todos los agentes sociales, per fer front en aquesta lacra que està arrelada dins una cultura i una societat masclista, no? Allà on hi ha homes que se creuen que les dones són seves i que els poden matar.